mama veo la casa azul. En alta mar y vivía un pez, pero ya veieu, no era pas un pez qualsevol, porque era el pez más bonito de todo l'oceà. Hola, pez i guisat, vols venir a jugar amb nosaltres? Hem quedat mar avall per jugar amb els cavallers de mar. Què vens? No, gràcies. No tinc ganes d'anar a jugar. I a més, no vull fer malbé les meves escates. I el peix irisat girava cua i orgullós feia lluir les seves escates. L'endemà, el peixet blau el va perseguir a gallina. Irisat, irisat, espera'm. Si us plau, jo què t'he dit abans? No siguis tan pesat. No vull jugar. Ni amb tu, ni amb els teus amics. Em sembla que m'he explicat prou bé. No creus? Va, sisplau, Benirisat. Almenys em podries donar una de les teves estampes lluents. Són tan boniques i amb tens tantes. Et regali una de les meves escates? Però què t'has pensat? Què faria jo sense ella? Ja sé que en tinc moltes, però totes em calen. Tu no veus com són de precioses ni de color aina. El color aquest fa joc amb l'altre. I l'altre em fa aquest d'aquí. Au, va, fuig! I no m'emprenyis més. Carai, quin caràcter! Molt decebut, el peix blau es va allunyar. I com estava tan dolgut, el va explicar als seus amics el que li havia dit el peix irisat. Amics meus, ja no penso demanar res més del peix irisat. Què t'ha passat? Doncs que avui m'he demanat al peix irisat que em regali una de les seves espates i m'ha dit que ni parlar-ne i que no em molesti més. Això t'ha dit? Ala! Doncs si això t'ha dit, ell s'ho perdrà, perquè jo tampoc vull ser amic seu. Ni jo tampoc. Estic amb les seves escates de color d'aines i que li aprofito. Total, si tu mires bé, no són pas tan boniques com això. Doncs a mi sí que m'agrada molt i potser que algun dia me'n donarà una, qui sap. Però a partir d'aquell dia en què vam parlar entre ells, ningú va voler tenir res a veure amb el peix irisat. I cada cop que passava, li giraven l'esquena. De què li servien ara al peix irisat les seves meravelloses escates i uets, si ja no les admirava ningú? Ara era el peix més sol de tot l'oceà. Peix baixet, vine'm a veure, vine'm a veure, peix baixet. Hola, estrella de mar. Hola, estrella.
fer una pregunta? Vinga, Felicitat, pregunta. Com és possible, si sóc tan bonic, que no agradi a ningú i que ningú em faci cas? Mira, Felicitat, per què no fas una cosa? Ves a la cova de baix i truca a la porta darrere del baix de corall. Allà hi viu el Popoctopo. Demana-li consell i potser que ell et podrà ajudar. Gràcies. I va ser com el Felicitat va trobar la cova, que era tan fosca que amb prou feines s'hi veia. Hola, Felicitat. T'estava esperant. Les onades m'han explicat la teva història. Sé que estàs trist i sol i que ningú et mira ja les teves velles escates. Et donaré un bon consell. Per què no regales a cada peix una de les teves escates lluents? Però això no és possible. Si regalo les meves escates ja no em quedarà res i ja no brillaré. Clar, peix irisat, ja no seràs el mateix peix bonic de l'oceà, però ja veuràs que tornaràs a estar molt content. I això no és més important? Però... Quan el peix irisat va voler afegir alguna cosa, l'octòpus... No, mai de la vida. No puc regalar les meves escates. Ho sento, però tampoc seria feliç sense ella. A que no? De sobte va sentir un lleu secos d'aleta al seu costat. Hola, Pellirissat. Va, sisplau, no siguis dolent i dóna'm una de les teves escates lluents. Va, una de petit, una de lluny de la gaia. El Pellirissat es va quedar distant i recordant el que li havia dit l'octòpus li va dir... Bé, peixet blau, te'n donaré una de petiteta. Potser una de sola i petiteta gairebé no la trobaré a faltar. Espera un moment. Gràcies, peixita, moltes gràcies. Ja tinc una escata lluent, iupi! El peixet blau va marxar boig d'alegria. Al cap d'una estona es va veure envoltat d'altres peixos que també volien una escata lluent. Hola, com estàs? Hola, Gina! Com volia la teva escata? M'agrada molt! Gina, te'n donaré una altra. Hola! I jo, que també podré tenir una figura. Clar que sí. Vine cap aquí. Oh, nena, quina escata més lluent!